Avui visitarem un raconet ben recòndit, perdut enmig d'un parc natural que queda a tocar de la capital catalana. En concret, anem a veure unes mines d'aigua que des de fa uns 500 anys abasteixen el monestir de Sant Jeroni. En un sector meridional del parc de la Serralada de Marina hi trobem el monestir de Sant Jeroni de la Murtra. Va ser construït el 1416 amb el suport de la monarquia catalano-aragonesa. L'any 1835, però, va patir un incendi i a partir d'aquest moment va quedar abandonat. A meitats del segle XX va començar-se a restaurar i d'aleshores ençà la comunitat que hi viu l'ofereix per a estades de repòs i de meditació. Al monestir hi destaca la torre de defensa, construïda per protegir-se dels pirates que venien pel mar. Un preciós claustre de dos pisos, d'estil gòtic, és possiblement la part que millor s'ha conservat a través dels anys. Al costat de la font s'hi alça una murtra centenària, de grans dimensions. Amb els fruits d'aquesta planta s'hi fan alguns licors. I és que la murtra és l'arbre que dona nom al lloc. A la Grècia clàssica, la murtra era una planta consagrada a Afrodita, la deessa de l'amor. A més d'usar-se com a planta ornamental, també se'n fa perfums i licors. Al segle XV, la gent que vivia a aquestes muntanyes estava estretament lligada a la cartoixa i al monestir de Sant Jeroni de la Murtra. En aquests anys es construeixen les mines d'aigua. Aquestes mines i unes quantes fonts van ser fetes per obtenir aigua per als habitants de la zona i van ser excavades a mitja muntanya, just on comencen a aflorar algunes vetes de l'aigua de pluja caiguda a la part alta de la serra. A més de les del monestir, també hi ha altres mines a molts masos, o, per exemple, la que subministra l'aigua a la Font del Lleó. Just aquí al darrere del monestir de Sant Jeroni hi trobem una de les mines que estan en aquesta muntanya. Aquesta és la que abastia i encara abasteix d'aigua a la gent que viu al monestir. Anem a veure què hi trobem. Aquesta mina fa més de 700 metres de llargada. De moment n'hem fet els primers 100, aproximadament. I aquí encara hi trobem força signes de vida. Algunes arrels dels arbres que arriben fins a bastanta profunditat, aquí les veiem entre aquestes escletxes, i tot aquest primer tram hi hem trobat força animalons. Es tracta d'animals que viuen adaptats a la foscor i humitat del lloc. Així, per exemple, hi podem trobar algunes pasteretes i també un curiós centpeus anomenat escotígera. És un animal molt ràpid. Se'l reconeix per la llarga mida de les potes i antenes. Aquí hi ha algunes arrels que arriben a la base de la mina i fixeu-vos que alguna arrel fins i tot ha arribat a formar travertins. La cal s'ha anat enganxant en aquestes arrels i ha format petits travertins. A mesura que anem entrant més endins d'aquesta estreta construcció subterrània, ens trobem amb canvis que evidencien diferents fases en la construcció i manteniment de la mina. Abans, l'aigua lliscava pel terra. Ara baixa per un tub i directament arriba al monestir. La font de Sant Miquel, situada al pati del monestir, és un dels punts per on surt. L'exploració d'aquestes mines és una experiència inoblidable. En retornar a l'exterior, encara podem veure algunes plantes que viuen als torrents que baixen de les mines. A la tardor, per exemple, hi podem veure algun matapoll amb flors i fruits. Una de les plantes característiques dels torrents d'aquesta zona és l'aloc. El reconeixem per la forma de les seves fulles, amb 5, 6 o 7 folíols, i just en aquesta època veiem que han tret fruit, tots aquests ramells carregats de fruita. En algunes branques i fulles hi veiem, però, que hi ha hagut activitat d'insectes que hi han ficat els seus ous formant aquests sacidis. Sant Jeroni de la Murtra va perviure i créixer mercès a unes mines que donen vida al monestir, als torrents i als rodals. L'aigua és fonamental per la vida d'animals i plantes. I és que, entre d'altres coses, tots som aigua.